El Club Muntanyenc de Mollet ha organitzat una caminada popular solidària que ha recaptat fons per la Marató de TV3, que enguany suma esforços per la salut cardiovascular. Enguany han participat prop de 200 persones que han tingut l'oportunitat d'aprovar la marxa nòrdica. La coordinació de braços i cames és un dels elements més importants de la marxa nòrdica. Per aquest motiu, abans de començar la caminada popular, els participants han fet una petita classe a ritme de la música per aprendre els conceptes bàsics d'aquesta disciplina. Posa't en marxa ha estat el nom d'aquesta activitat solidària que ha col·laborat amb la Marató de TV3 i que ha tingut dos objectius principals, recaptar fons i fomentar l'esport. Per una banda, donar a conèixer el tema de la marxa nòrdica, que és molt saludable, com que la Marató d'aquest any va amb el tema de les malalties cardiovasculars, la marxa nòrdica és ideal per això. I l'altre, doncs, és, si es fa la recapta de diners per col·laborar amb la Marató, doncs això també. La sortida s'ha fet al Parc de Can Borrell, on 200 persones han posat rumb en direcció cap a Gallecs. Els assistents, la majoria d'ells amb mans de la muntanya, han pogut gaudir durant 9 quilòmetres de l'entorn natural que envolta Mollet. Soc un membre més del Club Muntanyenc, i ens agrada la muntanya, fem marxa nòrdica i bueno, tot aquest compliment ens porta avui a les 9 del matí aquí a caminar. Una de les finalitats d'aquesta activitat ha estat donar a conèixer la marxa nòrdica i els beneficis que comporta practicar-la. Per aquest motiu s'ha fet una crida perquè la gent de la ciutat hi participi. A més, es tracta d'una prova senzilla, amb només 120 metres de desnivell positiu. Volguer que la gent participi d'aquesta marxa, que realment és un esport totalment complet, i molt efectiu, i que s'està fent a Mollet, i que teniu, la gent té la possibilitat de participar-hi, de fer-lo i de gaudir d'aquest esport tan complet. Després de prop de 3 hores i mitja caminant, l'activitat ha acabat a la plaça del Roure, al costat de l'Hospital de Mollet.